Soc la Nadine Romero, soc manresana, tinc 28 anys, soc profe de dansa i creadora de contingut. A més, també faig altres coses, com per exemple faig repos i tal, que a mi m'agrada molt. I avui vinc a fer el dilema final aquí a 5. Vinga. Fins quin punt creus que els influencers tenen la responsabilitat de promoure valors ètics a les seves xarxes? A veure, a mi em fa una mica de pal això, la veritat. En plan, no, és que com tu ets influencer tens la responsabilitat de no dir segons què o no fer segons què. Jo, per exemple, porto els llavis pinxats i jo cada vegada que jo publico les meves xarxes, que jo m'he pinxat àcid hialurònic, o com es digui, als llavis, tothom, Nadine, és que clar, hauries de fomentar que tothom s'hauria d'estimar. Ja, bueno, però si jo vull els llavis més grans, què faig? És que no puc, o sigui, no promouré una cosa que no estic d'acord en el sentit de... A mi m'agrada, és el meu cos, jo faig el que vull, però jo no he d'educar a la gent que em segueix. Sabeu el que us vull dir? Ni jo, ni cap influencer, ni cap creador de contingut. Cadascú té la seva família i cadascú sap el que ha de fer, tu. Jo no he de per què educar els nens, a no ser que siguin els meus nens. Llavors, sí. Els teus t'espaviles tu. És que... o no? És que a sobre tindré jo la responsabilitat d'educar els nens que em miren, no? Si poguessis participar en més temporades d'Eufòria o Pisos d'Estudiants, quina triaries? No ho sé. Jo crec que triaria més temporades d'Eufòria, jo crec, que Pisos d'Estudiants. Més que res perquè a mi em va molt la jarana i és molt en directe Eufòria. Pisos d'Estudiants també és molt de jarana i tal, però ja com algo més establert de rotllo, és com un programa ja gravat. En canvi, Eufòria jo ho faig totalment en directe i a mi el directe em va molt més. Però tot i així, li tinc molt bon record als dos. I espero que hi hagin moltes temporades de les dues, d'Eufòria i de Pisos. Espero i desitjo. Teniu nova temporada de Pisos d'Estudiants juntament amb Àlex Tous. Quina és la teva conclusió que extrauries d'aquesta nova temporada? Doncs mira, aquesta temporada jo m'he passat molt més bé, però molt més bé que la primera. La primera anava com amb molts més nervis, no sabia on la ballava perquè, clar, per mi tot era nou. En canvi, aquesta segona, que jo ja he vist alguna coseta, a part de que surto guapíssima, és que és veritat, surto guapíssima, dic, mira. Bueno, almenys el tros que m'han ensenyat. I espero que hi hagi tercera temporada, però ja rotllo Erasmus, saps el que et vull dir? Rotllo, nos vamos por el mundo. Espero i desitjo. Per tant, què m'emporto i la conclusió? Que us agradarà molt més que la primera. I és molt més entretinguda, ja veureu. Quin projecte de cara al futur t'agradaria fer? Ja estàs en procés? A veure, a mi m'agradaria molt tenir un podcast. Crec que tu ja t'ho vaig comentar. Jo vaig callar a veure si... M'agradaria molt tenir un podcast meu, en plan, on pugui jo portar gent convidada, de poder entrevistar-los, d'estar fent així com un cafetó, com una xerradeta entre amics o amigues. També, doncs, poder treure-li xismecillos que poder, davant la càmera no els trauria, però com està amb mi i jo sé que amb mi els podria acabar traient, doncs fer un bon podcast. Està en procés? No. Preferiries no poder ballar mai més o no poder ensenyar dansa mai més? Jo crec que no poder ballar mai més, perquè ensenyar dansa realment és ara per ara el que a mi més m'agrada, que més que ballar. O sigui, m'explico, per mi és com pujar a un escenari i ballar o ensenyar a les alumnes. Per mi és com molt més gratificant. Ara per ara, ensenyar. Què passa? Que ho trobaria moltíssim a faltar, seguríssim, però ensenyar sempre també estàs amb més gent i tal, i jo també ja he viscut com el meu moment de dalt de l'escenari, per tant, prefereixo no poder ballar mai més. Televisió o xarxes socials? Home, xarxes socials 100%. Què us penseu perquè la tele està trucant als influencers? Només dic això. És que... o no? Preferiries fer de ballarina per un videoclip o anar de gira durant un estiu? De gira on? En plan, un videoclip, però d'aquí. Clar, a veure. Perquè si és un videoclip de la Rosalía, so sorry, no surto el videoclip. Si és anar de gira durant un estiu, clar, quina gira? Perquè si és la gira de la Rosalía, també. No ho sé, aquest no ho sé. Jo crec que triaria el videoclip. A part, durant tot l'estiu a fora, jo també me'n vull anar de vacances amb els meus. Així que jo les vacances no les sacrifico. Amb quin artista català pujaries al carro? Però que canti català? De la Rosalía. Jo la Rosalía!
amb la que canti català, no? A veure, a mi m'agrada molt la Muixca i m'agrada també molt la Julieta. Què passa? Que amb la Julieta, però, hi ha una de les seves ballarines que em va comentar una cosa una vegada que no em va agradar gens. Jo crec que ella ni se'n recorda, però no em va agradar gens ni mica. Llavors, a mi la Julieta no m'ha fet res, òbviament, i m'encanta, jo me l'escolto. De fet, és la meva 5ena en el rap aquest de Spotify. Però, si hagués de coincidir amb aquesta ballarina, no voldria pujar amb ella. Jo crec que faria Muixca. M'agrada molt la Muixca. Videoclip amb Muixca, vinga! Oh, jo li proposaria, ja t'ho dic. Viure a Barcelona o a Manresa? Mira, gent de Barcelona, estic farta de vosaltres. Us he de dir, podeu baixar, sisplau, aquí a Manresa, que aquí Manresa també és molt maca. Jo estic farta de cada 2 per 3 pujar a Barcelona perquè tothom ens hem de mobilitzar d'on sou vosaltres. Que també està allà la feina? És veritat. A mi no hi ha res més català que on hi ha la pela, hi ha la pela. I si jo he d'anar a Barcelona per la pela, hi aniré. Però, sisplau, comenceu a venir cap aquí també a Manresa. Jo trio Manresa perquè em sento molt manresana i a mi m'encanta la meva ciutat. Què és el millor i el pitjor del món de la dansa? Mira, el millor de tot és la satisfacció de pujar a un escenari, de veure les teves creacions, jo parlo com a coreògrafa, de veure les teves creacions, de sentir la música, de conèixer moltes persones, i aquí és on ve també el pitjor, que tantes persones que coneixen i totes busquen el mateix que tu, hi ha aquest punt de i aquest punt de rivalitat que a vegades és bastant dolent, la veritat. En el món influencer també, no us penseu, hi ha de tot, Hi ha gent també que és una mica... No diré qui. Negocis en família, bona idea o dolenta? Doncs mira, casualment, jo tinc la meva companyia de dansa amb la meva germana. De moment bé, vale? De moment, però només portem 3 anys. Sí que és veritat que els meus pares venen ja d'un negoci familiar, ells tenien botiga de roba i no va anar gaire bé. Esperem i desitgem que a nosaltres no ens passi. Ui, aquesta és llargueta, Creus que el twerking és un pas de ball que poden fer els nens i nenes o que no l'haurien de fer? Per què creus que porta tanta polèmica a les xarxes? Mira, el twerking és un estil de dansa que jo, com a professora, penso que els nens no haurien de fer, de moment, segons quines edats. També és molt depèn dels pares. Si tu creus que la teva filla pot fer-ho i no ho veurà d'una manera sexual, diguéssim, perquè ja va molta relació, no? En plan, el twerking en el tema sexual la gent ho relaciona molt. No té res a veure, però la gent ho relaciona molt perquè és a l'hora de moure el cul, també es vesteixen d'una manera per així, amb culots, que es vegi el cul, que això també és de la manera que s'ha d'anar vestit, perquè si tu vols moure el cul hauràs de portar una roba perquè es vegi més com mous el cul. Llavors, què passa? O quan tu fas hip-hop també portes més roba ampla. Llavors, això depèn de molt dels pares. Jo no l'ensenyo fins a una certa edat. Llavors, ja quan hi ha una certa edat i també ja veus que els nens i les nenes t'ho demanen, llavors ho ensenyes. Però porta polèmica per això, perquè la gent és molt mal pensada i realment no hi ha tant rerefons com la gent es pensa. És un pas de ball. Quin és el teu esdeveniment popular preferit de la ciutat? Doncs mira, a mi la Fira de l'Aixada m'agrada molt. M'agrada molt perquè nosaltres, mira, és com una tradició que ja tu et vas a comprar el teu embotit, els teus formatges, el teu pa, no sé què, i ja et fas, no sé, està bo, i a sobre és que no ho fan això cada dia i hi ha espectacles i tal. A mi em mola molt. I aquest any he de dir que torno abans d'un viatge per estar a la Fira de l'Aixada. O sigui, imagina't. És veritat, Marxo en plan, faig una col·laboració fora i vinc una mica abans per poder venir el dia de la Fira de l'Aixada el diumenge, perquè vull anar-hi, tio. Quin estereotip creus que té la gent de fora de Manresa sobre els manresans? Que som de poble, que nosaltres només criem cabres, que anem amb tractors, que nosaltres anem a buscar l'aigua al pou. Jo crec que pensen això, perquè dius, soc de Manresa, i el primer que et diuen, allà fa olor a cabra. Bueno, què vols que hi faci? O sigui, si tenim aquí cabres, això sí que és veritat, però aquí també tenim coses, Jo me'n recordo una vegada que li vaig dir a un, sí, perquè jo soc de Manresa, no sé què, i em diu, però Manresa és una ciutat. I dic, sí, és una ciutat. I em diu, però quants centres comercials teniu?
No tenim centre comercial, com a màxim que tenim aquest d'aquí al carrer, bueno, al Carrefour, però és que no és ni un centre comercial. Clar, la penya ve de la gran ciutat i nosaltres no, però som una ciutat, vale? Aquests són estereotips, sí que hi ha coses que sí, que tenim, perquè som més de poble que vosaltres, però no vol dir que siguin veritat. Què creus que és el que més falta li fa a Manresa per millorar? És que els hi fa falta moltes coses, I m'encanta Manresa, però sí que és veritat que s'haurien de fer canvis. El que heu fet amb les bessures, de veritat, és que no té preu, A mi m'esteu liant la troca. Jo ja reciclava, però no puc en plan tenir un menjar quan a vosaltres us doni la gana, menjar podrins a casa meva i anar a tirar-ho quan a vosaltres us doni la gana. És que no estic d'acord. Tio, s'haurien de millorar moltes coses i aquesta precisament no era una d'elles. Hi ha carrers de Manresa que s'haurien de millorar, no en plan de fer-ho malament, perquè hi ha coses que s'han volgut fer bé i s'han acabat fent malament. Amb què em refereixo? Que amortitzeu una micona més de pasta a fer-ho bé que no fer com xapucilles. Sabeu el que us vull dir? Perquè hi ha carrers que vosaltres heu volgut fer la zona de peatonatge més ampla i ha quedat fatal. Allò, o sigui, mirem de fer les coses bé i com toca. I també que hi hagin més programes com aquests aquí a Manresa, que ja és hora de començar a fer aquí una micona més de bombo, que es portin coses aquí a Manresa, que s'haguin platós xulos. I res, que moltes gràcies a Cinc per convidar-me i espero que us vagi molt bé el programa, Molts besitos! Besitos! Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!